Bon dia, nois i noies! Us presentem la vella Antònia. A l'Antònia, que és una vella molt matemàtica, li encanta restar mentre fa mel. Avui ens proposa un repte. Hem d'omplir les cel·les hexagonals del seu rusc amb els nombres de l'1 fins al 6. Però vigileu, perquè a cada cel·la del rusc només pot haver-hi la diferència entre els nombres de les dues cel·les que té a sota. Per exemple, si en aquestes cel·les hi posem un 4 i un 3, a la de sobre hi ha d'anar un 1. Vinga, a veure com ompliu aquestes 6 cel·les del rusc. Penseu-hi, anoteu-les, que en parlarem al proper vídeo. A reveure!